Fa més de 10 anys que des de l'Associació de Veïns s'ha estat reclamant aquest pas soterrat i bueno, han sigut diverses actuacions que hem fet. Vam fer aquí una trobada ara fa 4 anys que vam congregar tota la gent perquè vingués a fer una reivindicació d'aquest pas. Vam fer una plantada de taüts a l'estació també per reivindicar aquest pas perquè era un pas que s'estava quedant encallat i no hi havia manera de tirar-lo endavant. Ara definitivament ja el tenim fet, ha costat molt perquè tots els equips de govern que hi ha hagut durant 10 anys enrere tots han estat insistint i reclamant aquest pas i ha sigut qüestió de Renfe o Adif qui tenia la potestat o Fomento, el Ministeri de Foment de l'Estat espanyol, el que definitivament ja ens ha, bueno, ha arribat a concedir aquest pas soterrat que tant ha costat. Que no és una cosa només que hem demanat des de l'Associació de Veïns, evidentment som els més perjudicats perquè la via del tren ens talla el barri, bueno, ens talla la comunicació amb el poble, i però en definitiva hem sigut moltes entitats i hem sigut molta gent que ha donat suport a aquesta reivindicació durant aquests anys. Home, evidentment el que suposarà això, que és el més important, és la seguretat de que ningú pot creuar les vies i ningú pot córrer perill, que és una de les coses que més ens feia tema que pogués passar, que gràcies a Déu no ha passat tot el sovint que podia haver passat, no? Perquè era un pas molt perillós. Una altra de les coses molt importants és la comunicació que tindrà el nostre barri amb el centre, no? Abans teníem que passar sempre per la carretera Dosrius i anar a sortir a l'Àngel Guimerà. Ara per aquí, sortint al carrer Montseny, agafant el carrer Montseny, ja hi ha tot el camí, la zona peatonal que surt pel carrer Hospital i al centre estàs en un moment. I tot i així també és una cosa que ens agrada reivindicar molt perquè el que volem és que el centre vingui cap al barri del Poble Sec.